M'encanta moltíssim anar a córrer de nit. Crec que és la millor hora per anar a córrer, perquè estic només al carrer, la nit i jo. I és un moment on em sento superalliberada, supertranquil·la i connecto molt amb mi mateixa. És un esport sobretot molt mental, ja no només per estar en bona forma física, sinó t'ajuda molt bé a endreçar el cap. Animo més els meus amics o les famílies que s'apuntin amb mi, perquè ja no només és córrer, ja només és una competició d'esport, és més que això, és com una festa.